i no res, Sònia estarà acompanyada per la seva amor dolor. Que important és el paper de la dona en la nostra societat, veritat? I no podia ser més dins de la nostra festa, la dona i les falles. Mosses d'inspiració de poetes i artistes, dones valencianes de naixement tot i dret, que amen les nostres falles. Així, en Mortes, podem presumir de tindre dones treballadores, lluitadores, mares que inculquen als seus fills l'amor per les nostres falles, que lluïm les tratges de valenciana amb orgull i passió, dones amb un gran espírit faller que fa que la metxa mai s'apague. Sou protagonistes indiscutibles de les nostres falles. Senyores i senyors, tinc el plaer de contemplar amb tots vostès a l'Acord d'Honor 2010 i a la seva fallera major. Des d'ací podeu contemplar la brillantor en els vostres ulls. M'atreviria a dir que quasi podem escoltar com bateja el vostre cor, un cor que bateja a ritme de falles. Sou falleres incansables, disposades a donar tot per la vostra fallera major i per aquesta condició. Falleres de cap a peus, que a més teniu l'arda tarea d'inculcar als vostres fills, als vostres nets, la passió per aquesta festa i l'amor per aquesta condició. Continueu fent falla, continueu posant aquesta passió a cada cosa que feu, perquè així un dia li podreu contar als vostres fills i després als vostres nets tot el que volíeu a aquesta condició a Vicente Mortes. I així ens assegurem que aquesta falla del futur estarà en bones mans, perquè només vosaltres teniu el don d'inculcar aquest amor per la nostra festa. Que sort tenim de tindre unes falleres com vosaltres. I ara, per tal de seguir amb la part protocolària de l'acte, el president farà obsequi de la fallera major del quadre commemoratiu de la seva presentació. De la mateixa manera, és ara el president qui rebrà de mans de la vicepresidenta el quadre del seu mandat. Sònia, com ja saps, en un acte com aquest és molt important la presència de la paraula que encisa i arriba al teu cor. Aquestes paraules que fan cosquerelles i deixen aflorar els sentiments. Et dediquem a tot el nostre afecte a aquestes paraules. Bona vesprada, senyores i senyors. Soc Sergio Prada i avui seré el seu anfitrió. Al llarg de la meva vida he tingut molts quefers i títols. He sigut calcamantes, cuiner de princeses, cambrer de rialles i escoltador de secrets. He caminat per la vida amb pena i amb glòria.
he viscut les falles des de molts punts de vista. I avui, als meus 40 i pico, m'han encomanat la tasca més bonica i difícil de totes. Ser un esclava llàgrimes, un buscacors i un comaricón enamorat. Enamorat de les falles i les seues falleres. Enamorat de la fallera major i de la seua cordona. Enamorat de la meua falla i de les falles de Paterna. Jo sempre he pensat que per tal de ser un bon mantenidor calia parlar molt bé el valencià. Però no és el valencià artificial que ensenyen a les escoles i metre el mateix lo correcte que siga. A una presentació es deu parlar. També crec que tens que estar molt tranquil, perquè els nervis poden ser molt traïsoners. I per últim, pensa que tens que tindre una motivació per tal d'estar així, perquè no s'enganyem. O el fas bé o fas un paperó. Perquè avui en dia, amb tant de mòbil i tanta xarxa social, les coses no s'obliden amb facilitat. Us vaig a contar un secret que em fa que ningú sap. Estic con la la fallera major. Però crec que ella no sap de la meva existència. Així és que vaig aprofitar i si la saltació m'és bé, crec que la podré convèncer per tal de que vinga a sopar amb mi esta nit. És un esclafí de sensacions, un rebombori d'alegria i de rialles, de bellesa i d'emoció. Potser tinguem així l'exemple de quan parlem de tant d'esplendor. Posem la cort i les falleres de voltes on es representen aquests dons. És fàcil representar a Paterna i a la falla, envoltat d'aquesta comissió. La seva forma de treballar no té rivalitat ni balagones. Diuen que les falleres lluïssen dels millors pedals, convertint a la dona valenciana en enveja de tothom. Jo crec que la seda tan sols vol vestir les nostres falleres, perquè únicament així pot lluir en tot el seu esplendor. He vist altres coses. He viatjat per tot el món. Puc contar les meravelles que vos encisarien el cor, però puc dir-vos, sense cap tipus de rubor, que les falleres de la nostra Col d'Honor són enveja de passareles i modistos de París, Milà o Nova York. Què vos ha paregut? Jo no ho he copiat de cap lloc, tot i que ho parega. Espero que els hagi agradat. Ho he dit com ho sé. Tindríeu que voler-les treballar tot l'any al casal. I tot i anar sense arreglar i alguna de brutícia, brillen a llum pròpia. Les seues rialles, la forma d'organitzar. No ha conclòs una cosa i estan pensant en la següent. I després està ella, la xiqueta dels meus ulls, el meu coret. Eixa dona que cada vegada que em mira fa que deixi de ser un ogro verd i lleig i siga un roset suau i carinyós. A la falla es pensen que soc molt treballador i que m'agrada molt la falla, però s'equivoquen. El que a mi m'agrada de la falla és Sony, i com ella està ficada en tots els berenjenals que n'hi ha, si la vull veure no tinc més remei que baixar, i ja que baixar doncs faig alguna cosa que anirem a fer. Mai m'ha atrevit a dir el que jo sé, així on me veieu som massa tímid, però avui és el dia. Avui per fi podré dir-li tot el que sent per ella, i si me diu que sí, anirem a sopar i serem feliços per sempre. I si no me diu res, diré que era l'exaltació i que tan sols feia la meva faena, que és personal. Recorde que la vaig conèixer fa 5 anys a la falla. Portava pantaló con bachos, el moño blau i un arc de pallasso. Era delegada d'infantils i tots els nanos ballaven les seues cançons. Me vaig quedar mirant abogat i tocava les palmes al compàs. Portava una comanda de cerveses i sense pensar-lo me vaig apuntar. Després vingueren els altres, les falles, verbenes i de nou la punta. Me'n vaig enamorar de la seva gràcia, de la seva estima i de la seva forma de mirar. Vas descobrir el teu somriure i mai el vull oblidar. He buscat dins de tu i no m'he trobat bondat. No eres fallera de cuna, però dus les falles al cor. L'estoreta velleta pleniforme
mentre sona la cançó. Eres la xica que tots volen perquè amb tu no cal medicina. Eres la xica dels meus somnis perquè amb tu tot és pau i harmonia. Potser les nits de morte siguen màgiques perquè tu li dones gràcia. Eres l'esperit de la festa i el nostre cor inflama. L'estandard passeja orgullós per la vila de Paterna. Tenint-te a tu com a representant és difícil que no el fera. Eres la més volguda de les flametes d'enguany. És difícil no voler-te estant al teu costat. Podria estar dient recitant versos sense parar i no cal escriure-los, eixen a soles sense pensar. Pot ser per a tu siga un somni aquest any. Ser fallera major sempre és de valorar, però puc dir d'amor, amb tota complicitat, que de mortes aquest any tots ho tenim clar. Gaudint dels majors dels honors, i és tindre a Usòria com a la nostra fallera major.